Tot i que l'empresa Rheine es constitueix oficialment el 31 de gener de 1951, els seus orígens es remunten gairebé una dècada enrere. Els primers documents conservats daten del 1942. Als seus inicis, l'empresa es dedica bàsicament al subministrament de materials, aparells i maquinària per al sector agrícola i ramader, de marques estrangeres i nacionals. Aquells primers anys reflecteixen l'empenta i esperit emprenedor dels seus fundadors, els germans Ramon i Josep Maria Noguera Sabater, en el context d'un sector agrari en plena reconversió. El 1946, l'empresa fa un salt important i trasllada la seva seu als baixos de l'avinguda Jaume I, número 34, en un edifici annex a la casa familiar dels Noguera Sabater, pares dels fundadors de Rheine. Aquest fet marca un primer pas en l'evolució empresarial i comença a distribuir maquinària agrícola pesada, com ara tractors, transportadors pneumàtics per moure el gra, segadores, màquines de munyir, remolcs o arades. S'aconseguirà també la distribució de reputades marques de nivell internacional, com ara els tractors Buch, Volvo i Kubota. L'any 1950, en el marc de les Fires i Festes de Sant Narcís de Girona, Rheine participa en el primer Certamen Comercial Agrícola e Industrial de Gerona, que celebra just davant de les oficines. A la mostra s'hi barregen les atraccions de fires i els expositors d'empreses de diferents sectors. La culminació d'aquest període inicial arriba el 31 de gener de 1951, ara fa 75 anys, quan els germans Ramon i Josep Maria Noguera Sabater, juntament amb Pedro de Torre, un col·laborador fins a aquest moment, constitueixen formalment la societat Rheine SL. S'inicia una nova etapa amb ambició i visió de futur. Els anys 50 no només marquen la fundació oficial de Rheine SL, sinó també l'inici d'un període de creixement i consolidació. En aquesta època, l'activitat de l'empresa es divideix bàsicament en dos: la compra-venda de maquinària agrícola i la seva reparació i manteniment. S'importen nous models de tractors, sistemes d'aplicació d'aigua per aspersió, picadores de farratge i tota classe d'eines i accessoris. En el transcurs dels anys 60, la maquinària agrícola experimenta un salt important. Surten al mercat nous models de tractors i s'aconsegueix la representació de diferents marques de tractors i retroexcavadores. Aquest fet impulsa ràpidament el taller mecànic i incrementa el nombre de treballadors. Un altre producte estrella d'aquest període és la bomba de buit per a munyidores de vaques, que més endavant fabricarà la mateixa empresa durant un llarg període d'anys. Finalment, el 1963 també esdevé un any clau gràcies a l'adquisició dels terrenys a Sarrià de Ter, que esdevindran la futura seu central de Rheine, un projecte que reflecteix una visió estratègica a llarg termini. Amb la transformació en societat anònima i l'adquisició dels terrenys a Sarrià de Ter, Rheine inicia un període de grans decisions estratègiques i inversions clau. El 1964 comencen les obres de construcció i s'acaben el mateix any. Aprofitant l'auge del sector immobiliari durant els anys 70, Rheine es consolida com a distribuïdor exclusiu de marques capdavanteres i el referent en el sector de maquinària i materials de la construcció. Cal destacar que a finals de 1969 es fabrica el primer muntacàrregues per a obres i els anys següents es dissenyen els primers plànols per a la fabricació del muntacàrregues Enier Model E, que ràpidament s'imposarà al mercat gironí, així com a Mallorca, Canàries i a la resta de Catalunya. Setmanalment s'expandeixen diversos muntacàrregues des del port de Barcelona cap a les illes. Entre els anys 1972 i 1973 es concep el primer muntacàrregues per a magatzem, model MP, una fita que marcarà un abans i un després en l'evolució tècnica de l'empresa.
Als inicis dels anys 80, l'empresa se centra cada cop més en el desenvolupament i fabricació de solucions d'elevació i accessibilitat, per deixar progressivament enrere les representacions de maquinària per a la construcció. L'any 1986 es tanca definitivament l'oficina de l'Avinguda Jaume I i a finals dels anys 80 l'empresa consolida les seves activitats industrials. Es deixen les representacions comercials per entrar de ple en el sector de l'elevació i accessibilitat amb la marca pròpia Enier. Es substitueix de la façana els rètols lluminosos amb el nom de Reine per la nova marca Enier, així com el logotip original amb les xemeneies que es reemplaça pel nou símbol corporatiu. L'empresa se centra especialment en la fabricació, comercialització, instal·lació i manteniment d'ascensors unifamiliars, elevadors de petit recorregut, muntaplats, cadires i plataformes pujaescales, plataformes industrials o muntacàrregues, així com en l'establiment de delegacions i distribuïdors arreu de l'Estat espanyol per a la distribució i venda dels productes. En aquesta etapa s'incrementa notablement les vendes de plataformes de càrrega. Es passa a oferir des d'un simple muntaplats fins a muntacàrregues i en pocs anys el primer model d'accessibilitat, l'elevador Enier HM, evoluciona cap al model Enier HMN, la primera plataforma per a persones. La dècada que va entre finals dels 90 i inicis dels anys 2000 representa un punt d'inflexió per a l'empresa en l'àmbit de l'elevació i l'accessibilitat. En aquest mateix període es fabrica la primera plataforma elevadora hidràulica per a persones, amb capacitat similar a un ascensor de 300 quilos, el model Enier PAM, apte per a instal·lacions de fins a 4 parades. Paral·lelament, s'amplia la línia industrial amb models de gran capacitat, com els MPH, un sol màstil, i MPHD, doble màstil. Els primers anys del segle XXI han estat orientats a la reafirmació del projecte empresarial, amb una estructura organitzativa cada cop més definida, consolidant un model d'empresa tècnica especialitzada i orientada al servei integral del sector de l'elevació i accessibilitat. L'any 2004 es constitueix formalment el Departament de Muntatge. Paral·lelament, es professionalitza el servei de postvenda amb equips tècnics formats i estructurats territorialment, fet que permet oferir un manteniment preventiu i correctiu més eficient. En aquest període, les delegacions de València i Mallorca prenen rellevància i es treuen al mercat nous models d'elevadors per a persones. Durant aquests anys, l'empresa també aposta pel sector de les cadires i plataformes pujaescales, establint acords per comercialitzar en exclusiva productes del fabricant holandès Autolift i dels danesos Kama. Aquests són anys on l'objectiu és adaptar l'empresa en un entorn tecnològic i normatiu de canvis accelerats. Es reforma les oficines amb criteris de modernitat i tecnològics i s'instal·len plaques solars. El 2017 s'amplia la fàbrica amb més de 500 metres quadrats, allargant les 3 naus existents i obrint espais diàfans que faciliten el flux de producció i s'incorpora una cabina de pintura que ha de permetre la fabricació de les estructures autoportants. Pel que fa al producte, es milloren notablement les solucions d'accessibilitat tant pel que fa a les plataformes elevadores com el disseny i equipament de les seves cabines i s'incorporen diferents models d'estructures metàl·liques o de vidre. S'aposta decididament per ampliar i dotar de recursos materials i humans al departament de postvenda i s'afronta la internacionalització de l'empresa, creant el departament d'exportació i assistint com a expositors a Interlift, la fira de referència mundial del sector de l'elevació que es celebra cada 2 anys a Augsburg, Alemanya.
En aquest sentit, s'adapta el nom de la marca a Enir Lift. Els darrers anys es caracteritzen per una aposta decidida per la digitalització. Es modernitzen els processos de gestió interna, es reforça l'ús d'eines de disseny assistit per ordinador i s'integren sistemes de planificació, ERP, per optimitzar la producció i el seguiment de projectes. Es reforça la presència digital per millorar la comunicació entre els clients i socis. També s'inicia la implantació de solucions d'intel·ligència artificial en alguns dels processos interns i mètodes de treball, amb la finalitat d'optimitzar tasques rutinàries, anticipar necessitats i incrementar la qualitat del servei. Aquesta línia de treball també ve acompanyada d'una millora dels protocols de qualitat i seguretat amb la implantació de l'ISO 9001. Ara, amb més de 70 anys d'història, afrontem el futur amb una visió clara: continuar sent una empresa referent en solucions d'elevació i accessibilitat, adaptada als nous temps, compromesa amb les persones i amb una vocació de servei i qualitat que forma part dels seus valors. En un context global marcat per la transició energètica i la digitalització avançada, apostem per reforçar les polítiques ambientals amb una visió integral, ús d'energies renovables a les instal·lacions, optimització dels processos de fabricació per reduir la petjada de carboni i selecció de materials més respectuosos amb el medi ambient. Continuar liderant el sector en l'àmbit de l'accessibilitat i l'elevació personalitzada. Es treballen nous models d'elevadors més eficients, silenciosos, segurs i adaptables a qualsevol entorn arquitectònic. Invertir en la formació continuada de l'equip, promoure la col·laboració entre generacions, apostar per l'equitat i la diversitat i treballar per oferir un entorn laboral estimulant, segur i amb oportunitats de creixement.